Mira, una cosa és perquè jo he vist d'una família catòlica tradicional, tinc un germà capellà, tenia, ara ja és tal, i a casa ho he viscut, primera. Després venen els punts contradictoris i que les contradiccions de la vida et fa dubtar. I llavors a mi el sofriment m'ha costat més a Déu. Jo crec que la pregària i el sofriment són uns llaços que, si és que tens aquesta passió per Crist, diguéssim, i de comunicar-la, doncs et rebotes, et fas, però és una cosa que... I al llarg de la vida, entre entrebancs i pujades i baixades i gent que t'ha ajudat i gent que t'ha destorbat, doncs vas trobant aquest camí, no? Llavors, quan hi he estat més en baixa forma, m'han ensenyat a anar a fer uns dies de recés per trobar-te. Jo soc molt comunicativa i sempre m'han ajudat. He trobat grans ajudes. L'Acció Catòlica, per exemple, a mi em va ajudar moltíssim, molt. Em va fer estimar l'Església i em va ajudar com a persona. Llavors vaig descobrir que un no es fa sol, es fa amb els altres. Llavors és aquest tira i arronsa, aquest estirar, aquest pujar, aquest baixar, aquest desanimar-te i trobar persones que t'ajuden amb el desànim a tirar endavant. Jo en tinc aquesta sort. I el món de l'infermeria m'ha ajudat molt. El món de l'infermeria, el contacte amb els malalts, això m'ha ajudat, sí.